No deixàvem la costa tres ferits al balanç d'aquesta setmana per tirar-se la mà des de les roques sense calcular la fondària, una pràctica molt perillosa estesa entre els més joves. Una altra disciplina també poc segura que guanya força a Mallorca és el psicobloc o escalada sense corda sobre l'aigua. Durant l'estiu augmenten moltes accidents a causa de jocs perillosos a la mà, sobretot entre la gent jove. Els bots des de les roques són els més comuns. Un mal càlcul de la fondària de la mà o una altura excessiva poden causar una tragèdia. Hi ha traumatismes de distinta tipologia, des de fractures i lesions extremitats fins inclús lesions medulars irreversibles per caigudes en postures un poc forçades. Una altra disciplina que ha guanyat molta força a Mallorca és la modalitat d'escalada anomenada psicobloc. Consisteix en escalar sense corda sobre la mà a una altura que pot arribar fins als 30 o 40 metres d'alçada. El problema és que a vegades es practica a zones poc apropiades i per part de gent amb poca experiència. Precisament a vegades la poca dificultat fa que no hi hagi una inclinació suficient i les caigudes no siguin directes a la mà, sinó que hi hagi un primer traumatisme en roca. No? També ha que dir que a nivell professional també s'agafen altures que un moment donat poden ser considerables i que sempre qualsevol persona pot caure en mala posició. El nombre d'accidents per saltar a la mà des de roques es manté durant els darrers anys, segons professionals sanitaris. Però s'hi han augmentat els incidents entre les persones, tant autòctones com estrangeres, que practiquen aquesta nova modalitat esportiva.